l'ús de la mascareta ja és obligatori, encara que puguem mantenir la distància de seguretat en espais oberts. Les mesures són més dures per tal d'evitar el possible rebrot. Ontinyent en viu torna a eixir al peu del carrer per a veure com està vivint aquesta situació la ciutadania d'Ontinyent. Hombre, me parece muy bien, para seguridad de todos, para protegernos a nosotros, a todos. Pues a mí me sembla bé, clar que sí, perquè ara la situació és ixa i tenim que acostumar-se a la nova normalitat. Entonces, si n'hi ha que dur-la, pel bé de la societat, n'hi ha que dur-ho. La veritat és que si és obligatori, pues pel bé de tots, ens acostumem i ja està. A veure, jo pense que mai és de més i que sempre que puguem portar-la i prevenir, perquè vulguis que no s'arrima el camarero o una persona, qualsevol cosa, es pot expandir. I no està de més. Sí, clar, n'hi ha una certa d'excepcions, com per exemple quan estàs a la platja o a la piscina. Quan vam fer deporte. Sí, bueno, persones amb patologia respiratòria i tal. Sí, la verdad que se nota, la gente ha mentalizado que es mejor para todos. Sí, sí que s'ha notat un poquet. Però encara n'hi ha gent que no du ni la mascareta. Que la du i la porto aquí al colze. Sí, jo crec que sí, perquè antes la gent sí que la veies més en la mascareta, potser en el colze o en la mà, i ara sí que últimament sí que la veig més on toco, no? Que és en la cara. Jo crec que sí, encara que no siga en la cara, però sí que la dus ahí, com per si acas tal, i sí que la veritat és que un poc i un mes sí que la gent ho porta. Sí, sí. La normativa és clara, les primeres multes ja s'estan posant. Ara només queda la responsabilitat individual de les veïnes i veïns d'Ontinyent. You'll be fine.